Pega'm. Fes-me pensar, amor meu, que he de donar les gràcies als meus companys de la Filharmònica. La seva interpretació ha estat realment virtuosa. No et sembla, amor? Encara que el meu substitut s'ha retardat en la seva entrada al tercer compàs. Però això són fotesses, no te pareix? Pega'm. No m'agradaria donar la impressió de que estic gelós ni tot això. No soc d'aixòs homes que es consideren imprescindibles. Ben al contrari. Però si hem de ser sincers, considere que aquest viatge de noces perjudicarà l'orquestra. Pega'm. La meva mare també se n'ha adonat. Quina orella té la meva mare. Tu no m'has notat, amor meu? Just al tercer compàs, bracejava, no tocava, igual que un nafre buscant la balsa. Pega'm, amor meu. Si oblidem aquest incident, tot ha sortit de primera. Vull dir que ha estat una cerimònia d'allò més lluïda. La meva mare estava rabiant. Feia temps que no la veia tan satisfeta. Jo tampoc. Estaves tan bonica, amor meu. Tu creus? Ho crec, ho crec. Tu també, amor meu. El frac et quedava fragment bé. Voldràs dir francament bé. He fet una broma, amor meu. El frac et quedava fragment. Ho entens? Frac i fragment. És clar, amor meu, és clar. Fragment. Molt enginyós. Molt enginyós. És tan bonic això del matrimoni. Compartir coses així. Frac i fragment. Encantador, amor meu. Encantador. Arribar a tenir aquesta complicitat. És tan bonic això del matrimoni. En la salut i en les malalties. Fins que la mort ens separa. Toca, tinc la pell de gallina. És tan emocionant. La meva mare plorava com una magdalena. Ah, sí. De fet, la teva mare plora per qualsevol cosa. Ha estat emocionant. Serem tan feliços. Oh, sí. Ens sent tan bé al teu costat. Ai, sí. Tan segurs. Sí. Tan protegit. Ai, sí, em protegirà, amor, em protegiré. Em protegiràs. Ens protegirem mútuament. Voldria que no hi hagués ningú més en el món més que tu i jo. Oh, sí, tu i jo. Potser caldria incloure la meva mare, no et sembla? Si la teva mare es queda, no veig la raó per la qual el meu pare s'ha de quedar fora. Sí, amor meu, però no és el mateix. Tingués en compte que la meva mare va portar 9 mesos a la seva panxa. Una tasca molt més sacrificada que la del teu pare. La seva intervenció és quasi circumstancial. De fet, s'han donat casos que, inclusive, s'ha prescindit de la seva intervenció. La Mare de Déu, per exemple. Si el meu pare no es queda, jo tampoc. Molt bé, molt bé. El dia de la nostra boda no hem de discutir, amor meu. Tu, jo, la meva mare i el teu pare. Tu, jo, el meu pare i la teva mare. Tu, jo i els dos. T'agrada així? M'agrada, amor meu. Soc tan feliç. I jo, t'estime tant. I jo. Pega'm! Estic segur que l'orquestra m'enyorarà aquests dies que estaré fora. No solament és necessari, senyor director, li he dit, és imprescindible. La lluna de mel, senyor director, és com una mena de dipòsit d'estalvi on la parella diposita els seus estalvis afectius, les vivències en comú. Perquè, senyor director, quan el dia de demà els afectes siguin escassos, caldrà obrir aquesta caixeta feta d'il·lusió per continuar i tirar endavant. Honradament he de dir que aquesta teoria no és meva, és de la meva mare, però per a mi és vàlida i estàs d'acord? Si ho diu la teva mare. Pues sí, ho diu. Jo podria ser un excel·lent solista, però la meva mare considera que per sobre del lluïment personal hi ha la disciplina del conjunt. Una orquestra com el matrimoni es valora pel seu conjunt i no per les seues individualitats. I tu i jo en som un exemple. Són animadora, molt en equilibri, harmonitzats. Ai, parles tan bé, amor meu. Sí? I és tan excitant sentir-te parlar. Tu creus? Pega'm! Els efectes d'avui sobre el nostre capital. Ai, Déu meu, no només si pega'm, estimat, fes-ho ara. Si no et conegués bé, diria que hi ha alguna cosa morbosa en aquesta voluntat teua de ser estomacada.
Recorda, amor meu, que a la catequesis del pare Vicent es van posar al corrent d'aquestos desitjos libidinosos. Modera't, amor meu, no baixem la guàrdia. En una conversa entre la meva mare i el pare Vicent... El pare Vicent és mort. Ja va morir-se fa 3 mesos i la teva mare no trigarà a seguir-lo. I per cert, la golafreria de la teva família m'incomoda. Golafreria? Sí, de fet, a la teva família són tossos golafres. Els haurien d'ensenyar a respirar entre una queixalada i l'altra. La meva mare... Tenint en compte que la seva aportació a les despeses de la boda ha estat minsa, crec que és correcte que hagués moderat, tal com ha fet la meva família. I el meu pare, per exemple, no ha provat cocinada. Potser no haurà menjat, però el que és veure... Què insinues? Insinue res, amor meu, però convindràs en mi que el teu pare ha donat un espectacle lamentable. Lamentable? Per mi que ja anava begut antes de que comencés la cerimònia. Begut? Què vol dir begut? Quan us he vist entrar a l'església era difícil distingir qui portava a qui. Què vols dir? Vull dir simplement que per un moment he pensat que eres tu que enlliuraves al teu pare i no a l'inrevés, amor meu. Insinues que el meu pare és un borratxo? Insinues que la meva mare és bulímica. Ho afirme! Doncs jo també! Pues així estem d'acord! No!